Sabates i complements amb ofertes de fins a un 80%. Molt bona vesprada. I això a on? S'ho poden imaginar. És divendres, per tant, no podia ser en altre lloc que en Fira Mercat Gandia. Sabates i complements és l'oferta d'aquest cap de setmana. Aprofiten durant tot el dia de divendres, matí vesprada, i dissabte també matí vesprada i diumenge pel matí. Tornem a acudir, ja saben, sempre que obri les portes a un nou sector empresarial, Fira Mercat Gandia, en la plaça Prado, en la ciutat de Gandia. Nosaltres estem allí, hem acudit a la inauguració per a fer aquest recorregut per a algun dels expositors que s'ofereixen durant tot el cap de setmana sabates i complements. Així és que des de l'hotel RH Bairena en Espa de la platja de Gandia ens anem directament a Fira Mercat Gandia. Aulet, sabates i complements. Estem ja en Fira Mercat Gandia, que acaba d'obrir les seues portes. I ja saben que nosaltres sempre venim així per a contar-ho i per a informar-los que durant tot el cap de setmana poden aprofitar els preus que n'hi ha competitius així en complements, sabates de tot tipus. Anem a fer un recorregut ràpid per a alguns dels expositors. Tenim a Saqueta, no podia faltar, Sara, bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, es veiem en la teva botiga, al carrer Major, i així podies, havies d'estar, no?, en esta Fira no Mercat Gandia. Però oferir coses com, per exemple, anem a veure què tens així per a que la gent pugui vindre a aprofitar el cap de setmana. Molt bé, pues la veritat és que està molt interessant. Hem portat una selecció de calçat femení, mos queda tot el que hem portat està des del 50% en més descomptes encara. I bueno, pues com veieu, així tenim una col·lecció de calçat femení, també secció de marques i tema de viatge. Complements, així tenim una paradeta de complements. Però també, que es demana moltíssim, també l'hem portat, un poc de marroquineries, carteretes, paraigües, detalls per a cavaller, pues pajarites, calcetinets, peces que ens queden últimes peces, també mocadors. I ja tenim, retirem-nos una miqueta per a que el nostre company Paco, perquè tens la mostra de bolsos més que variada. Des de luego, totes les marques més representatives que tenim a la tenda, models de tots els tipus, bàsics, de moda, tot al 50% de descompte per celebrar una miqueta i animar al nostre públic. I són estius completament diferents per a poder triar, depèn d'on anem, l'acte que tinguem o la festa, cerimònia. Urbà, per a fer feina, motxilles, de tots els estils, des de luego. Perfecte. I això, 50%, que hi ha que aprofitar-ho. Des del 50%, no se ho podeu perdre. Sara, gràcies i a disfrutar de la fira al cap de setmana. A vosaltres, adeu. Seguim nosaltres, ens anem per ací perquè, ja veuen, és la fira dels complements, del calçat, i sempre a preus més que interessants durant tot el cap de setmana. S'acaba d'inaugurar este divendres, durant esta vesprada també, dissabte matí vesprada i el diumenge pel matí. Així és que anem a aprofitar, però anem a fer un paronet, anem a conèixer a més expositors, però ja sabem que també ens agrada parlar amb la regidora de Polítiques Econòmiques i Comerç, Vicenta Ferrer. Bona vesprada. Hola, bona vesprada. Complements, sabates, i continuem parlant d'Aulet, a preus més que competitius. Tenim esta cita al cap de setmana, no? Sí, és que és el que toca ara, no? Sempre intentem adaptar les fires a l'època i a les necessitats, i tant dels expositors com dels visitants, i ara és el que toca. Hem fet aulet modo, vam fer aulet cerimònia, i ara complements i sabates, que és el que ens queda d'aulets. Sempre parlem, ara continuem parlant amb els comerciants, diuen que estan encantats amb aquesta iniciativa, la porta que suposa per a ells de donar eixida a aquests productes ja amb el canvi de temporada. I, a més, és un aparador fantàstic per a ells. Sí, en eixa intenció es va crear Fira Mercat. La iniciativa de Fira Mercat es va fer per això, per donar visibilitat i promocionar el comerç local, de la comarca i tal. I com t'he dit abans, era una demanda d'ells que ara se feren aquestes fires d'aulet. Després ja presentarem la temporada i barrejarem en altres fires, com la del Vic, que ve la setmana que ve, sí. I tot això. Però sí, jo crec, estan contents. Les dues edicions que hem fet passades estan molt contents. Igual que la de la setmana passada, que era nova, era un poc nova, també van quedar en... Ara vol resultar la de cerimònia, perquè sempre es fan les enquestes, els percentatges, i ha donat molt bon resultat. Sí, perquè la valoració dels expositors era 9,5 sobre 10.
perquè a més de l'outlet que teníem en la roba, que se van vendre moltíssimes prendes, lo que van completar en els serveis, sí, van fer descomptes i van tancar moltíssims events, que van fer pressupostos i el diumenge ja tot el món tancant ja. Sí. I a més, Vicenta, que això també és un atractiu, sempre que es pot, se suma, es complementa, la setmana passada, per exemple, en cerimònia, esos passes, no?, de moda, sempre s'afegís ese atractiu. Sí, s'intenta fer activitats quan la fira ho presta, clar, i va haver un passe de models, de fet jo vaig estar així, que va estar molt animat, la gent va participar, va estar molt bé, i de fet després n'hi havia també un stand que era d'organitzar events, i després tot el que havia fet, les cosetes de canapés i tot això, pues després va fer un vídeo honor i la gent s'ho va prendre, que va estar molt animat el diumenge. Perfecte. I igual d'animat estarà este ambient així, en estos preus que recordem, sí, de descomptes de fins al, a partir del 50% estem veient. Fins al 80%, sí, de descomptes, en primeres marques, sí. I que n'hi haurà, estarà molt bé. Pues la gent que vinga, recordem, divendres 8, tot el dia, s'ha inaugurat, dissabte tot el dia matí vesprada i diumenge pel matí. Tancaran a les 9 de la nit, que s'estan, s'ho han demanat per un poc, perquè poguera venir la gent que està treballant, que tanca els seus comerç, entonces hi haurà mitja horeta més. Es posa les coses fàcils per a que vinguin. Molt bé, sí. Gràcies, Vicenta, a disfrutar. A vosaltres. Gràcies. Vale, me'n vaig a comprar ja. Així és, aprofitar. Gràcies, Vicenta. Seguim nosaltres, per així ja veu, en complements. Es pensa en les dones i en els homes. Així és que, com en aquest cas, estirants, corbates, pajarites. Veiem així dissenys únics també en esta fira Mercat Gandia. Anem a seguir perquè veu que està ben aprofitat aquest espai de la coberta de la plaça Prado, que és on es troba Fira Mercat Gandia. Parlem de sabates i així tenim una mostra més que àmplia i variada de sabates amb Carla Zapatos. I així tenim a José Antonio. José Antonio, molt bona vesprada. Hola, bones tardes. Bueno, veiem així que teniu, ocupeu un bon espai dins de Fira Mercat Gandia. Això vol dir que teniu molta sabata que mostrar. Sí, nosaltres tinguem molta varietat, toquem dona, xiquet i home, deportiu, de sabatina precada, botes... Per exemple, si te sembla, comencem per este racó d'ací de la dreta, i sobretot, el que destaqueu que és important, és preus, oportunitats que s'han d'aprofitar. Per exemple, així veiem una part més esportiva, no? Sí. Aquí estaria 12 euros, que estaven antes en 35 euros, guantitos, lois, tot a 12 euros, conguitos, tot marquetes... llumes, tot deportius, tot xa dels euros. Així és. I així darrere ja veiem que també teniu botes per a dona, més altes, de canya més alta, més baixa, no?, per aprofitar. Sí, el que és un poquet ja de lo que va sobrar de la temporada, a rematar-ho així. I ficar preus rebentats per liquidar-ho. Preus rebentats, això m'agrada, perquè veiem així, per exemple, 6 euros, no?, veiem esta part d'ací també. Sí. Sí, el que és deportius de dona, de xiquet, de lonetes, tot a 6 euros. Mm-hmm. Perquè la gent pugui vindre així i poder aprofitar cara a la temporada que anem. I disfrutar-ho. Bueno, estem parlant de Carla Zapatos, vosaltres ja teniu experiència en el sector, sí, no? Sí, nosaltres tinguem 10 tendes, així en tinguem 4, així en Gandia, i siguem fabricant el que és d'espardenyes i tot el que és artícul de fallero i això, siguem nosaltres de tota la vida. José Antonio, ja per últim, estem en una fira Mercat Gandia que un dels objectius és recolzar el comerç local, comarcal. És important, no?, com a comerç, tindre aparadors com este per a poder, primer, a mostrar-se i, segona, donar eixida a aquests productes de final de temporada. Sí, la veritat que ve molt bé perquè coses que ja se queden ja pocs parells, això, ben d'ací, les liquides a preu molt baixet, la gent s'aprofita i nosaltres ens llevem les toques que ha sobrat. Tots contents. Sí, tots contents. Perfecte. Doncs pues a disfrutar de la fira i que tingueu molta activitat, que això vol dir que hi ha molta compra. Vale, moltes gràcies a vosaltres. Seguim nosaltres, ja veuen, sabates no en falten de tot per anar per casa, ben comodes, també tenim així de la mà de Carla Zapatos. Seguim disfrutant perquè, per exemple, així tenim passitos, i anem a parlar, crec que és Amparo de Passitos. Amparo, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, ja està oberta la fira Mercat Gandia, ara a disfrutar-ho, a vendre bona cosa. Comenta'ns un poc perquè, comencem per el sabates, no?, el calçat. Hi ha varietat? Comenta. Sí, hem portat un poquet de tot.
aprofitant que estem en una època que ens queda molt poc d'hivern, pues hem portat algunes cosetes, talletes soltes que ens queden d'estiu perquè puguen aprofitar, i un poquet també d'entretemps, com és el tipus manoletines, esportives, pues tot aixina perquè tinguin un poquet variat de tot i puguen triar. Hem portat també, per supost, algunes marques en les que treballem, i com ens queden talletes soltes, com és Kickers, com és Pirufín, tot és un producte d'ací, de la Comunitat Valenciana, de Villena, d'Elx, totes les cases que treballem. O sigui, parlem de qualitat. De qualitat, per supost, sí. Qualitat i preus més que competitius, no? Que és el que com a consumidors hem d'aprofitar. Pues sí, la veritat és que estem en preus el 50, el 60 i el 70%. Ja que és un outlet, pues, hem pogut posar uns preus. Un poder... outlet immillorable. Immillorable. Bueno, i darrere de tu, vine així al meu costat, perquè també teniu... algo de moda. Sí, tenim una xicoteta mostra de moda infantil, perquè nosaltres la veritat és que treballem calçat juvenil infantil. I també hem portat algunes cosetes de la temporada passada per poder-ho posar a preus d'outlet, però, com tu has dit molt bé antes, de molta qualitat. Així és. Preus baixos, qualitat alta, la combinació perfecta. Pues sí, esperem que mos isca molt bé. Això ara va demanar que esperem que tingueu molta feina este cap de setmana i a disfrutar de Fira Mercat Candia, que oportunitats com aquests espais sempre són benvinguts, no?, per a poder rematar la temporada i donar-se a conèixer. Pues sí, molt bé, ho has dit molt bé, perquè de tota manera nosaltres sols fa 5 anys que tenim la tenda oberta i també ens serveix perquè gent que vinga de cap de setmana que no ens coneix, que per així ens puguin conèixer. Perfecte, pues a disfrutar-ho. Moltes gràcies, adeu. Seguim nosaltres i ara... ara tornarem, farem una vista enrere perquè també hi ha un espai ben ampli des de Cordonets, de ben segur que sona aquest nom, però estem parlant també de complements. Un bon complement és una joia. Coquita Plata, tenim aquí Carolina, ¿verdad? Sí, bueno, hola. Carolina, buenas tardes. Disfrutando de esta Fira Mercat Gandia, coméntanos, vamos por aquí, ¿qué es lo que ofrecéis aquí en este stand? Bueno, nosotros tenemos la tienda aquí en... cerquita de Calle Mayor, en Calle Arzobispo Polou, número 1, y ofrecemos todo lo que es billutería fina en plata, diseños exclusivos porque están elegidos uno a uno y los que no están hechos a mano, entonces es una oportunidad de llevar algo distinto, algo y de calidad, de muy, muy buena calidad. Hay piedras semipreciosas, cristal, plata lisa... plata con filigrana, es que tenemos amplia variedad para eso, todos decir, eso es decir, estilos el estilo que tengamos lo podemos encontrar porque, por ejemplo, vemos aquí desde diseños más finos, ¿no?, como puede ser este collar, hasta ya estos con más colores. Es correcto, más étnico. Es que es la idea es que en Gandía haya un sitio donde se puedan encontrar todos los gustos y colores, y según las edades, y según... Claro. El tipo de acto para el que lo correcto, quieras. Correcto. Que eso tengan... también influye a la hora de decidir. Correcto. Ah. Y bueno, quiero agradecer al ayuntamiento por esta oportunidad de hacernos conocidos, de mostrar la tienda, de que vengan a visitarnos, de que vengan a recorrerla. Ya es pequeñita, pero tiene todo. Así está completita. Es. Bueno, Coquita Plata también, por ejemplo, vamos a mostrar también este stand para ver la variedad, porque vemos pulseras también de colores varios, más finas, con piedra. Mucho cristal, porque bueno, ya te digo, gusta mucho la piedra y gusta mucho el cristal, pero también en plata lisa y en plata de filigrana, que es una variedad muy ya dejada de usar casi, entonces se pueden encontrar lo mismo plata envejecida o con marquesita o con esos estilos que ya no se encuentran, pues ahí lo pueden encontrar. Vamos recuperando. Bueno, aquí quien sea lo que buscamos en joya, lo encontramos. Es correcto. Muchas gracias. Además tenemos, perdona, tenemos taller de compostura y de limpieza para cualquiera que quiera restaurarse una pieza o lo que sea que quiera recuperarla, también podemos otorgar ese servicio, así que... Bueno, vemos aquí anillos también con piedra brillante. Sí, cristal de Swarovski, circonitas, cristales checos, es que sí, hay una variedad
Fantástico. Importante. Y todo con Coquita Plata. Todo una Coquita Plata. Cosa, que vaya bien la feria. A disfrutarla, sobre todo, gracias. Que haya mucha venta. Eso. Gracias. Perfecto. Hasta luego. Gracias, hasta luego. Bueno, haré unos altres frente al recorregut, porque ahora podemos hacer una última parada. Recorren durante todo el cap de semana Fira Mercat Gandia en s'espera, sí, en la zona coberta del Prado, la plaça Prado, amb sabates, complements i tot important, outlet, perquè es tracta d'ajudar al comerç i això és el que nosaltres volem també contar-los. Per exemple, estem així, Cordonets, qui no coneix el nom de Cordonets així en Gandia, i volem parlar en aquest cas amb Cati. Cati, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, comenta'ns un poc, deia jo Cordonets, jo crec que ja el nom es diu, que és confiança, que és qualitat, que ja són molts anys d'experiència. Perdó, comenta'ns un poc, si els sembla, venir per ací, perquè el nostre company Paco entre i es vega per a mostrar la varietat que tenim. Si te sembla, comenta'ns de forma així més rapideta el que tenim per ací, que oferiu. Pues des de manoletines per a les comunions, a mi intentar portar ja coses perquè la gent pugui gastar-ho d'endavant, no d'hivern, ja més de primavera i cosetes per Pasqua i per a l'estiu. Entonces és que vos quadre la talla perquè els preus són fantàstics, és pell, són firmes, perquè nosaltres portem molts anys així. Aposto per la qualitat. Apostem sempre per la qualitat en el calçat de xiquets, per primeres firmes. L'únic és això, que és un outlet, perquè sempre en les tendes mos queda un reembalse de gènere. Així és trobar el número que vos quadre. El preu no és discutible, el preu està excepcional. Continuem per allí, que estem allà. Ahí serien més les pasqueres, ho tenim per grups, així seria més manoletina. Pasqueretes de les firmes de Giuseppo, de Victoria, així en el central tenim de Converse, que Converse ara és una marca que la gent està molt decidida i molt... I veuen estos números, és una cucaeta. Sí, quan més xocoteta veus la sabateta, pareix que... Les caparates sempre posen el més xocotet perquè és el més atractiu. Sí, sí, sí. Les Converse, ja el dic, n'hi ha descomptes de, per exemple, esta Converse està en 50, està ara en 10 o 95, n'hi ha descomptes d'estar d'un 80%. Sí. El xollo és pillar la talla. Així no és d'acostar-se a la Fira Mercat. Bueno, veiem que també teniu... Una de roba. També em porta vestidets per a aquestes fetges que ens venen de comunions, celebracions i això, i també d'estiu. Bueno, estic veient, per exemple, ara que venen per a una cerimònia... Hi ha vestides molt molt. Ah, sí, venim, això és fantàstic, no? Per exemple, estaven 47,95 i ara estan tota la perxeta de vestidets a 10,95. Pues oportunitat única. M'ajudes? Vaig a col·locar-te. Gràcies. Ahí està ben col·locat. I així darrere ja tindrem la Mikiwa que tenim d'exposició, també de sandàlia, perquè la sandàlia sí és una tipus d'escassabata que venen molt pel clima, perquè es compra pronte i a l'octubre encara estem gastant-la. L'amortitzem prou, l'utilitzem molt. Així ve gent d'estiuar d'altres puestos que quan et dius... Em portes una sandàlia, no? Si on anem ja anem directes a posar-me les botes, però si en dia el clima, pues, la sandàlia és una cosa que gastem molt. Així és. Bueno, ja veiem de platja directament també per aprofitar, talleres, no? La veritat és que no anem a vendre-les, anem a regalar-les. Quan mos faig a un client una compra, que trie la que vulga. Això ja és un estocatge de diverses campanyes i han dit, pues mira, hay penjadetes, la que vulga la clienta que se l'enduga. O sea, és un detall que atrau... Bueno, si no la vols gastar per anar al millor de creuer, però per la caseta la pots gastar. I ja per així anem ja a la recta final. Continuaríem en Geox... En Giuseppo, en més tipus mocassí nàutic per poder anar els xics, perquè clar, els xics també tenen que calçar-se. I aquesta secció seria més en xiquet, en sabateta tancada, amb nàutic, mocassí, per a aquestes firmes i en pell en lona. Perfecte, bueno, teniu de tot. Intentem. Si qui digui així no troba el que vol, és que ja es busca algo... Bueno, pues si no ho troba, se'n ve a la tenda, que en la tenda tenim el que vulguin, ja de nova temporada, i atenent-los el millor possible. Anem a recordar, en Esteu Cordonets. Nosaltres estem a la placeta Escolomets, la plaça Rei Jaume, i després tenim l'altra botiga al centre comercial Plaça Major. Perfecte, pues Cati, que vaig a veure la fira, disfrutar-la, i que hi hagi molta venda. Gràcies, adeu. Bueno, pues en Cordonets posem ja el punt final recorregut, però convidant-los a que... acudisquen a esta Fira Mercat Gandia dedicada este cap de setmana
les sabates i els complements. Bueno, veiem en el fons que és el moment de la inauguració oficial. Ja sabem que nosaltres venim, només s'obrin les portes per a que ràpidament contar-ho i que aprofiten. Així és que vinguen a Fira, Mercat Gandia, este cap de setmana, Outlet, sabates i complements.